de la companyia Alma i la Mar de Contes, companyia d'espectacles de contes i titelles, sempre destinats al públic familiar. Avui, des del Cau d'Olot, ens han demanat si volíem participar en aquesta iniciativa tan bonica. Sant Jordi des de casa. I hem dit que sí, esclar. A més, hi ha una convidada molt especial. La seva neta m'acaba de dir que estan a punt. Per tant, anem a connectar-nos amb aquesta videotrucada. Som-hi? Tinc una burra satonguera. És una burra de primera. Sabe leer, sabe escribir, hablar francès, hablar latín. Iaia, què fas? Ara cantava. Però Tu què fas amb el dit així? Que ja estem en antena, iaia. Ai, vols dir que puc començar? Sí. Però pots una mica més maca. Què fas tan lluny? No se'n veu, no es veu la rosa. Ara ens apropem. Ah, sí. Ara on he de mirar? Aquí, iaia, puntets, ja t'ho he dit, aquí. Aquí. Això, la rosa. La rosa es veu? Es veu, es veu. I per què et mous tant? Ara no veig apuntat si et mous tant. Aquí, aquí. Queda't quieta, sí, va. Bones, que... Ara saps què em passa? Que crec que estàs massa a prop, Que no veus que em ve tot l'alè a mi? Tira't enrere una miqueta, maca. Una mica enrere. Ah, sí. Bones. Avui sóc aquí perquè l'Alma també m'acompanya. Hola, Alma! Hola, Rosita. Em veus? Sí. Ah, això. I tu? Jo també. Molt bé. Ja l'heu conegut, la Rosita. I la sorpresa és el conte que ha triat. Vols explicar com ha anat? Ella buscava una voluntària perquè escollís un conte, oi? Sí. Alma? I tant, molt bé. Ah. Vaig contactar amb la gent del casal per veure si algú volia Això. ajudar-me. I ara jo Això. explicaré el seu conte, oi? El que has triat. Oi, El tens a punt? oi tant! Ara te l'ensenyo. Fantàstic. Ai, la flor, que bonica. He triat un conte Fantàstic. que es diu T'estimaré sempre. És un dels meus preferits. Un conte. També he Per què? triat un Vinga. conte. Un altre. El cavaller Papin. Era També he triat un un conte. altre. Però què fa? Aquest és de Sant Jordi. És de Sant Jordi, que bé, no molt bé, però... esperàveu, Rosita, quin hem I de fer? un conte. Un altre. Rosita? Rosita, què fas? Que si només n'has de triar un? Oh, sí? He triat un conte. No, tu n'has triat molts. Ah, que un no darrere havien de ser l'altre. tants? No són tants, és un conte, i un conte, i un conte. Això són i un molts. conte sempre junt. No, són Que només un molts. d'entre tots els ulls. Ai, mira, no sé què vols dir, Ara no. No t'entenc. Ja ho Quin veig. conte vols, Alma? A veure, a mi m'és igual. La gràcia és que el triïs tu. Si t'és igual a mi també, Ah, jo Però l'he de tria, triar. clar. Quin compromís. No, I el home, tu? no. Jo? I per què m'has fet venir? Mira, tant se val. Mira, fem el primer que has tret. Ah, no sé Aquest quin és el primer que he triat. No ho sé Oh, és que encara en tinc més, Què vols Tinc dir que en aquest, el del Kevin, Què fa tinc que en treu l'Espera, més? no t'esperis, és el títol, Tinc la gateta que llegia l'escaleta, per si Rosita, que no- moderna. Tinc el passi... Però, Rosita, Estic fent, què ensenyo fas? els Que n'hem de triar contes. un. Ai, sí, que n'havíem de triar un. Ara. Quin vol? A veure, el primer. El primer? Ah, No sí. sé quin és el primer. No sé quin és el primer, ho saps tu? T'estimaré sempre. Ai, gràcies. Però és que ara havíem de dir un conte, Alma. No cal que em diguis aquestes coses tan El boniques, jo conte. també t'estimaré. El conte. Un conte! Què? Fem aquest? Ara sí, fem aquest. Sí? Ara sí, sí. Va. Saps què passa? Ja m'agrada aquest. Però jo havia pensat, ja que és la llegenda... Ai, vull dir que ja que és la diada de Sant Jordi, fem la llegenda de Sant Jordi. A veure, Rosita, haver començat per aquí.
Què vols dir m'he començat per aquí? No t'entenc. No Fas m'entenc. aquest o fas aquest? Mira, saps què faig els dos? Ai, tots dos? Sí. Doncs va. Que comencin els dos. Vinga, Doncs va. comencen, Que comencin els dos, si no, no acabarem mai. Doncs Doncs vinga, explicaré els dos. Fora! Mare meva, però què ha passat? Oh, el Cueta ha fet malbé totes les joguines, mobles, cortines. Ai, on deu ser? Cueta! Cueta! Ah, em sembla que ja sé on és. Ai, sí. Cueta! Va, vine! Sé que estàs aquí amagat. Vinga! Però què ha passat, Cueta? Ho has fet malbé tot? Sóc un cueta dolent i malcarat. Ja mai més m'estimaràs, ai. Oh, Cueta! Ai, Però què dius? Vine. què? Jo a tu, malcarat o no, sempre t'estimaré. Ah, sí? Esclar! Però, sempre? Sí! I si fos un os gris, gran, gegant, m'estimaries? Esclar! I t'abraçaria ben fort i sempre t'estimaria. Ah, sí? Sí? I si fos un insecte? Gegant, verd, llefiscós, amb unes antenes llargues. Et netejaria les antenes amb una esponja i sempre t'estimaria. Ah, sí? Sí? I si fos un cocodril, amb la boca gran i unes dents afilades. Ai, agafaria una escombra i te les netejaria ben fort. Ah, sí? Sí, perquè jo sempre t'estimaria. Ah, mare, Què? l'amor es gasta, es fa malbé, s'enganxa, es trenca, desapareix. Ai, no ho sé, Cueta, quines preguntes? Jo no sóc tan llesta. Jo només sé que sempre t'estimaré. Ah, sí? Sí? Però mare, Què? i quan et moris, m'estimaràs? Em continuaràs estimant? Ai, Cueta. Vine, bonic, acompanya'm. A on? Aquí, al balcó. Al balcó? Sí, vine. Ja veuràs. Cueta, passa, maco, passa. Baixo. Això. Mira el cel, Cueta. Sí. Ara és de dia, però quan es faci de nit, què hi haurà? La lluna? Sí? I què més? Les estrelles. Molt bé. Doncs has de saber que moltes d'aquestes estrelles fa molts anys que van morir, però elles mai han deixat de brillar. Ah, sí? Sí, l'amor, igual que les estrelles, no mor mai. Ah, no mor mai. Anem a dormir?
destrossar l'habitació. És veritat, a dormir després. Després anem. Però què passa? Ai, sort que t'he trobat! Què passa? Que els titelles no volen sortir. Què? Per què? És que estan molt estranys, eh? El drac s'ha tancat a la cova. El Sant Jordi s'ha posat a escriure, que diu que de la tristor li surt l'inspiració. I la princesa s'ha posat a fer flexions. Què? Flexions, la princesa? Sí, Però tu en saps alguna cosa? bé, a mi m'han explicat que estan avorrits. Avorrits? Sí, és que diuen que cada any fan la mateixa llegenda i que ja n'estan tips. Home, doncs esclar que cada any fan la mateixa llegenda, perquè sempre expliquem la llegenda de Sant Jordi. Sí, però també diuen que tothom la coneix Ah, ja, i que tenen ganes de fer alguna cosa diferent. vaja. I ara ens ho diuen? Sí, Vaja. Escolta, què? ja està, ja sé què podem fer. Què? Doncs podríem fer una versió de la llegenda de Sant Jordi que va escriure una amiga, la Carmen Elvira. I penso que aquesta versió encaixarà amb tots ells. De veritat? Sí? M'acompanyes i els hi anem a explicar? Sí? Vinga, va, doncs som-hi. I a mi també me l'explicaràs. Home, i tant. Que diuen que sí, que els ha agradat la nova versió. Us deixem, doncs, amb un Sant Jordi desgarbat. Ets aquí? Doncs fiu, fa. Ja t'he mort, drac dolent. Ai, princesa! Ui, què passa, Cor? Ai, sisplau, pots venir aquí, passa una desgràcia. Una desgràcia? Et deixo l'espasa i vinc. Sí. Ui, què deu passar? Ai, quin problema. Però, Cor, de quin problema parles? És que el teu pare vol que faci un sorteig. Un sorteig? Què vols dir? Sí, com molt bé ja saps, fa molt de temps que estem portant tots els animals de Montblanc a la cova del drac perquè se'ls mengi, oi? Sí, és cert, això és així. Doncs resulta que s'han acabat. S'han acabat els animals. Bé, encara quedo jo, oi? Ui, i què vols dir? Bé. El teu pare ha pensat fer un sorteig. Qui surti escollit anirà a la cova del drac perquè se'l mengi. Qui surti escollit? Qui? Les persones! Les persones? Sí, veus quina de gràcia! Escolta, Cor, Què? farem una cosa. Què vols dir? Mira, seré jo la que anirà a la cova del drac. Perquè se't mengi? No! Agafaré la meva espasa i jo seré la que lluitarà amb el drac. Què? El mataré, ja veuràs. Us ajudaré a tots. Vinga, som-hi! No, però princesa, que això és un disbarat! Que això és un disbarat! Què disbarat? Vinga, corre, vine. Ai! Princesa, Digues. ai, mira, aquí. A on? La cova del drac. Sí, la cova del drac. Ara, Cor. Ara me n'he d'anar. Sí. I jo mataré el drac. Tu matar el drac? Amb què? Amb què? Amb la... Ui, i la meva espasa? No ho sé. Oh, a veure si m'hauré deixat l'espasa. Ah, és allà. Ah, sí, és allà. Jo te la porto, princesa. Jo espero. Molta sort. Gràcies. Adéu.
2 i 3. 1, Hola. 2 Hola. i 3. 3. Qui ha parlat? Ui, ja l'he mort. Jo encara no m'has mort. Juguem un altre cop? Jugar? Sí, juguem un altre cop. És molt divertit. Tinc una visita. Aius, m'has llepat. Sí, petonet de drac. Becus! Vols fer el favor de no llepar-me? Fas pudor. Però drac vegetarià, drac no agradar la carn, drac agradar els amics i amigues com tu. Vols parar de llepar-me? Juguem! Jugar? I aleshores què faig amb una espasa? Venir a matar-te. A mi? Per què? Doncs no ho sé. Escolta, tothom diu que tu ets tan ferotge. No! I aleshores, com és que et tenen tanta por? No ho sé, potser perquè a vegades quan m'esvero crido massa. Potser és això? Vine, et presentaré als meus amics. Amics. Sí, tots els animalons que m'han vingut a visitar i s'han quedat a viure amb mi. I no te'ls has menjat? No, que sóc vegetarià, petonet. Va, para. Va, sí, doncs ensenya'm els teus amics. Vine. Camino content, ia, oh, per enmig del bosc, ia, oh. Tu, cavall! Uf, cavall, a veure si deixes de cantar, m'estàs ben atabalant. Ja veuràs, camino content, ia, oh. Ai, tu més que un cavall sembles un ruc, fes el favor de callar. Ai, Jordi, que estàs de mal humor. Mira, no em fa cap gràcia haver d'anar a trobar-me amb un drac perillós. Ja t'he dit que agafessis l'espasa. No vull espases, ja saps que sóc un home de pau. Ai, Jordi, i si el drac se't menja? Doncs vinga, bon provit. Ai, que em fas cagar de por. Ei, cavall, no has de ser tan poruc, home. Ja veuràs que ens en sortirem. No, te'n sortiràs tu sol. Jo me'n vaig a jeure, camino content, ia, oh. Però, cavall... Cuida, cavall, mira que deixar-me sol. Tant se va. Per parlar amb un drac no necessito res més que la meva bona voluntat. Potser deu viure aquí. No m'agafes, no m'agafes. Ai, princesa, no m'agafes, tota l'estona em dius el mateix i no t'agafo mai. És que corro molt. Sí, ja ho veig. Va, tornem-hi. No! Ai, estic molt cansat. Tinc gana. Tens gana? Sí, vés a buscar un ancian. Un ancià? No, No? un tomata. Un tomata? Sí, no. Una escarola. Una escarola, va. No, un bròquil. Escolta, aclara't una miqueta. El que trobis. I jo mentrestant faré una becaineta. Una becaineta. Sí. Tens boneta, T'he fet cansar molt. Sí. Va, doncs dorm una miqueta i vaig a buscar... Un pebrot. Va, un pebrot, el que trobi. Tot el que trobis. Fins ara. Fins ara. Becaineta, dormideta, el drac. Sí. Ai. És el drac. Hola. Hola? Ara és quan obre la boca i se'm menja, potser que me'n vagi. No marxis. Vols fer una becaineta amb mi aquí? Dorm. Vinga, va, dorm.
Ja m'està atacant! Escolta, que vinc amb so de pau! Que va més una micata més. Va. Dormir? Sí. Que no tens gana i te'n vols menjar? No. Ai, de tu, no entenc res. Tu no ets un drac perillós? No. Jo soc vegetarià. Què? Vegetarià? Sí. Ara sí, que t'he sorprès. Ai, petonet de drac. però quina angúnia! Els petonets te'ls deixo per tu, Ostres, quina pudor d'alè. Però, escolta, tu no vius en aquesta cova? Sí, dic a cova. I vius tot sol? No, hi ha tots els animalons que sempre m'han vingut a visitar i s'han quedat a viure amb mi. Per tant, no te'ls havies menjat. No, drac vegetarià, ja t'ho he dit. Petonet. Va, anem a veure aquesta cova. Sí, jo ensenyo cova, amic meu. Com et dius? Em dic Jordi. Oh, que bonica aquesta cova. Sí, molt bonica, molt bonica. Que content que estic. Ha sigut tot més fàcil del que em pensava. Ara... I el drac? Doncs ja no hi és. Però què li has fet, bandarra? Home, sempre el mateix. Sempre volen fer mal als animals sense conèixer-los abans. I tu què fas, home? Que no veus que el drac i jo som amics? No he vingut pas a fer-li mal. Tu també ets amic seu? Sí, esclar. I tu? També? Ai, disculpa, i tu com et dius? Jo em dic Jordi. I tu? Rosa. I la pastanaga? Doncs pel drac, té gana. I tu on anaves? Al poble a explicar com és en realitat aquest drac. Em sembla fantàstic. Doncs fins un altre, Jordi. Fins un altre, Rosa. A reveure. Adéu. No t'agradaria acompanyar-me? I la pastanaga? Llença-li per aquí. Drac, et deixo una pastanaga! Me'n vaig a fer un tomb! Gràcies! Anem? Vinga, anem. Adéu! Sabeu una cosa? Sabeu una cosa? Des del dia que em vaig fer amic de la Rosa, la princesa i també del Jordi el cavaller, ningú en el poble m'ha tingut mai més por. Ara sóc amic de tothom i estic molt content. Quina olor més bona! Què hi ha aquí? Quina gana! Oh, què és això? Què feies aquí amagada? Quina flor més maca! Va, la menjaré! No! Ets molt bonica! Tu també seràs la meva amiga! Anem! Que maco! Molt bonic! Sí? Alma! Què? M'ho he passat molt bé. T'ha agradat? Sí, que m'ha agradat, sí. Que bé. Moltes gràcies a tu i als teus tiquets. De res, gràcies a tu. Ai, gràcies a mi de res, home, a mi de res. Ves, per Molt això bé. estem, Sí, bé. Si et sembla, donem també les gràcies a tots i a totes els que ens heu Molt bé. vist i acompanyat. Que tingueu un feliç Sant Jordi i passi-ho bé. Passi-ho bé. I moltes gràcies també a l'agrupament Nostra Dona d'Altura per haver-nos convidat i també a vosaltres per haver-nos acompanyat. A reveure!